Hola, nens i nines. Sentiu aquesta olor? Fa olor de polos, de gelats i d'estiu. Per això, jo ja vaig ben preparada. I avui us contaré el porquè se'n va a la platja. Passatgers en estrep! El porquè que ja dins la locomotora crida tothom! El tren parteix cap a la platja! Xucu, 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 xucu! Ui, ui, ui! Aquí tenim en el vagó número 1! Un i dos moixets blancs que ja van preparats amb els seus poals per agafar aigua de la platja! El tren segueix! Xucu, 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 xucu! Uau! Aquí tenim en el vagó número 2! Un, dos, tres, tres canets amb tàquies que duen pala i rampins per anar joiant serena! Xu, xu, xucu, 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 xucu! Qui s'ha afegit en el vagó número 3? Qui serà? Un, dos, tres, quatre! Quatre conillets marrons amb unes orelles ben llargues! I què és això que duen a sa mà? Oh! Un estel! Un estel de color lila amb una llarga coa de llacets liles! Xu-xu! Xucu-xucu-xucu-xucu-xucu-xucu-xucu! Pip! Hem arribat a l'estació marítima, diu el porquè. Men, quant a mig són? Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, nou, deu! Deu amics que van a la platja! Amb una gran emoció, el tren s'atura a l'estació. Ja podeu baixar, diu el porquè. Ja hem arribat. Mirau, mirau, ja veus la mà. Oh, qui es vol banyar? I tots baixen del tren. N'hi ha que es juguen a serena, amb poals, pales i fent castells. N'hi ha que volen nedar i n'hi ha que juguen ben divertits aquest dia de platja amb el seu estel. Un estel que vola i vola i tots miren amb gran il·lusió. I així, tots els amics juguen a la platja i passen un dia fabulós. I catacric, catacrac, aquest conte s'ha acabat. I jo vos envio tot el meu amor a les portes del meu cor obertes de bat a bat. Que passeu un estiu formidable.